Il·lustríssim alcalde de Sabadell, senyor Manuel Bustos, regidor de Promoció Econòmica, senyor Montserrat Capdevila, regidor de Cultura, senyor Luis Monge, president de la Federació Catalana de Joves Cambres de Catalunya, senyor Màxim Ferrer, presidents locals, júniors, senadors, amics tots. Gràcies per assistir una vegada més als sopars premis sabadellencs. M'agradaria començar aquest discurs d'una manera diferent. M'agradaria explicar-vos una frase que deia Albert Einstein sobre la crisi. Albert Einstein deia: sense crisis no hi ha desafiaments. Sense desafiaments, la vida és una rutina. En temps de crisi és quan el frau millor que tots portem a dintre nostre. Com deveu sentir més d'una vegada aquests últims dies, amb el tema de la crisi, la paraula crisi, en xinès, la formen dos vocables: oportunitat i perill. El tema dels perills, suposo que estic cansat de sentir-la cada dia, ja sigui a la premsa, ja sigui a la ràdio, sigui a la feina o fins i tot quan anem a fer un cafè amb els vostres amics. La meva intenció avui és parlar-vos de l'altre vessant de la crisi, de les oportunitats que tenim els joves emprenedors de Catalunya de poder ajudar la nostra societat a avançar. Us explicaré una anècdota justament que m'ha passat avui al matí. Quan estava a la feina, tinc un client, a l'Aldal, que anem sempre els dimarts a esmorzar, i l'altre dia m'explicava: ostres, no sé com ho faré, no tinc ventes, la cosa va molt malament i no sé si ho hauré de fer fora la gent. La veritat és que estava molt preocupat. I avui l'he vingut a veure a l'Aldal, molt content. Justament m'ha vingut a veure perquè m'ha dit que havia tancat un contracte amb el Corte Inglés d'aquí a Sabadell per al tema de la floristeria i que això li permetria passar tot l'any 2009 perfectament i, a més, fins i tot haver de contractar més gent a les temporades punta. Què vull dir-vos amb això? Doncs simplement el que us vull dir és una cosa, és que amb esforç, il·lusió i amb empenta podem superar la crisi. I d'això els joves emprenedors d'aquí a Catalunya n'estem plens. Finalment, m'agradaria acabar amb una frase de David Hume, filòsof escocès. Diu: la vida és un llibre en blanc que les nostres experiències aniran omplint. Aquesta nit, doncs, comencem un nou capítol als Premis Sabadellencs. Bona nit.